Avui farem una petita passejada de poc més de 5 quilòmetres entre els municipis de Castellterçol i Castellcir. Sortirem de Castellterçol en direcció cap a Moià i a un quilòmetre i mig trencarem a la dreta cap al polígon industrial del Vapor, tot seguint el seu carrer principal fins al punt de poder deixar el cotxe. D'allà prendrem el camí d'Esplugues, tot passant pel davant del parell de naus que queden de l'antiga fàbrica Roger Dieste, o altrament dita, el Vapor. Aquesta fàbrica fou fundada entre el 1905 i el 1910. A l'any 1950 anava a ple rendiment i comptava amb 70 treballadors. D'aquí sortien principalment jocs de llit, llençols i vànues cap a Espanya i a l'estranger, fins que a finals del segle XX va haver de plegar. Abans de sortir del polígon, trencarem a l'esquerra per anar a veure les restes de l'últim rentador de llana que ens queda a Catalunya. Aquesta edificació, feta dins d'una balma, flanquejada per dos murs de maçoneria de pedra i coberta per una volta de mig punt, funcionava entre el segle XVI i XIX. Dins d'aquest recinte encara hi podem trobar una taula de pedra d'uns 6 metres de llargària, una pica i un safareig articulat amb angle d'uns 10 metres, fet de carreus amb les lloses de pedra inclinades. Dins encara es poden apreciar els dos canals de rec on es deixaven els coves de vímet plens de llana bruta per rentar. Al fons es troben unes escales que pugen cap a la part de dalt, on hi ha l'assecador, el qual està format per un terrat enrajolat. Quan caigué el ram tèxtil, fou abandonat i les dones del poble el feren servir per rentar la roba, fins que quedà en desús. Aquest vell rentador de llana s'anomena el Roquer. Sortim d'aquesta curiosa construcció i prenem el camí d'Esplugues, que ens portarà pel costat de Verds Camps, on pasturen tranquil·lament els cavalls, fins a trobar-nos amb una cruïlla en la que haurem de prendre el camí que ens surt cap a la dreta, tot endinsant-nos cap a la masia de Cal Murri. Al final del tancat de bestiar, a l'esquerra, i al costat d'un pal elèctric, ens trobarem la poua de glaç de la Vinyota. Des del segle XVII fins al segle XX, la manufactura del gel adquirí gran rellevància a molts pobles. Durant els mesos de desembre-febrer, s'omplien aquestes poues, que es trobaven a la llera dels rius, en aquest cas al costat de la riera de Fonts Calents, per després portar el gel a vendre cap a Barcelona. Tornem per on hem vingut a prendre el camí principal i travessar el pont del Molinou, tot tombant cap a l'esquerra per anar a veure la poua de glaç del Vapor. Dins el terme de Castellterçol es conserven unes 25 poues catalogades i d'elles una dotzena encara es conserven en bon estat. Vista la poua, tornem a buscar el camí d'Esplugues i ben aviat des del camí, a la nostra dreta, veurem el Molí Nou. Passat aquest molí fariner, entrarem dins del terme municipal de Castellcir. Més endavant, ens trobarem amb el Molí Vell, el qual també hi ha qui li diu Molí d'Esplugues, degut a la proximitat que hi ha amb aquesta masia. Seguim camí i trobem una cruïlla, nosaltres tot recte, sense separar-nos del riu. I als pocs metres, entre la boscúria, uitarem el Mas Esplugues. Aquest preciós mas edificat dins d'una balma està documentat des del 1408, però de ben segur que és més antic, ja que el topònim Esplugues el trobem documentat com a mas d'un tal Bernat d'Esplugues des del 1192. La masia, com podem veure, està edificada en diferents cossos i durant el segle XVIII va patir diverses modificacions, que consten gravades a les pedres llindes, una amb data de 1748 i l'altra de 1755. Els cossos en què està format el mas no presenten cap simetria entre ells, però sí individualment. N'hi ha que estan coberts i d'altres formen galeries o terrats, com aquesta que veiem on hi sortia el fum, possiblement, de la llar de foc. Davant mateix del mas trobem un pont romànic del segle XI, el qual travessa la riera de Fonts Calents. Com podeu veure,
consta d'un sol arc de mig punt. Ja ens despedim del Mas d'Esplugues, el qual fou habitat fins l'any 2002, i seguim el camí en direcció cap a Castellcir. Però a la primera corba a la dreta el deixem per prendre un corriol que ens surt de front i va vorejant la riera que ens té que quedar sempre a la nostra dreta. Travessarem camps, pastures i de tant en tant ens trobarem amb passos ramaders. Podem passar-hi, però a l'igual que els obrim, hem de saber tancar-los bé, per tal que no s'escapés el bestiar. Passat aquest últim pas ramader, el corriol quasi ens entra dins la riera i en sortir-ne ens endinsem ja dins el preciós paratge de Fonts Calents. Allà hi trobarem, sota la balma, un banc i una taula per reposar el camí, fins i tot per fer-hi un mos. També hi ha una font d'aigua clara, quan raja, i un petit santuari presidit per la Verge de Lourdes, on poder-la trobar la pau del caminar. Vist això, ja només ens queda que tornar sobre les nostres passes cap al cotxe, i fins a la propera. Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.